Avui volem parlar de les diferències entre els pedagogs i els docents, una relació complicada o com a mínim tensionada, d'amor-odi que existeix més a les xarxes socials que a la realitat de les escoles. David Rabadà, geòleg i paleontòleg, escriptor i divulgador científic, responsable de comunicació del Sindicat de Professors de Secundària, juntament amb Xavier Massó, catedràtic de Filosofia i secretari general del mateix sindicat i president de la Fundació Episteme, una fundació clarament crítica contra la LOMLOE, avui tots dos representaran el cantó dels docents i dels professors. I d'altra banda del Rin tenim a la Victòria Gómez Serés, pedagoga doctora en Educació, presidenta del COPEC, el Col·legi Oficial de Pedagogia a Catalunya, i jo mateixa, amb molta humilitat, com a aprenent a pedagoga. Avui totes dues representarem el cantó dels pedagogs i les pedagogues. Tots tres, en David, Xavier i la Victòria, han estat molts anys professors de secundària, cadascú a la seva assignatura. Però abans, recordeu subscriure-vos al nostre canal i donar-li like. Mireu a la descripció d'aquest vídeo on trobareu enllaços a articles amb informació relacionada amb aquesta entrevista. Participeu amb les vostres experiències. I ara sí que endavant i que comenci el debat. Bé, bona tarda, benvinguts un altre cop, perquè els convidats d'avui a Inèdit, al nostre canal en YouTube, són ja coneguts. Hem entrevistat a la Victòria Gómez com a presidenta del Col·legi Oficial de Pedagogs de Catalunya, professora, doctora en Educació, i ja heu vist la presentació, professora durant molts anys, i a la banda de mestres avui, que tenim aquí com un ring de boxeo, que som dos i dos, tenim a la part esquerra el David Rabadà i el Xavier Massó, que venen en representació del col·lectiu del Sindicat de Professors de Secundària de Catalunya, i a part, són professors, David Rabadà, geòleg, ja l'heu vist a la introducció, acadèmic, divulgador científic, investigador i sobretot docent, i el Xavier Massó igual, professor com a filosofia. O sigui que benvinguts els tres, i si voleu afegir alguna coseta, endavant. Encantat d'estar aquí amb vosaltres. Endavant, a veure què passa. Ui. Bé, abans de tot, recordeu, això és com un boxeo. O sigui, nosaltres, que a Inèdit sempre som tan ben parats polítics, i que avui poder... Bé, soc la moderadora, la periodista, però avui actuo en una banda dels quatre. Estic també com a aprenent a pedagoga, que la gent possiblement no ho sap perquè encara no ho dic gaire, que estic acabant els meus estudis de pedagogia, i bé, he proposat aquesta entrevista perquè he trobat que els missatges tan pacífics i tan pocs donats al conflicte del Xavier Massó, del David Rabadà, podien també dir a l'Andreu Navarra, que són sempre molt actius en contra de la LOMLOE, en contra de polítiques educatives, en la qual estem, a vegades, jo crec que sempre molt d'acord, però hi ha un concepte que diuen moltes vegades, que és el pedagogisme. Aleshores, crec que és, en nom de la pedagogia, crec que és hora de treure aquestes coses, perquè amb la meva petita experiència com a pedagoga a les escoles i als congressos, on vaig com a periodista també d'educació, doncs mai trobo aquesta tensió, i aleshores crec que s'havia de parlar i fer un cara a cara amistós entre docents i pedagogs. Per això estem. Us sembla bé? Comencem el ring, primer ring? Bé, doncs directament, o sigui, per què aquest rebuig als pedagogs i a la pedagogia? D'on surt aquesta visió, aquest conflicte? Penso que, des del meu punt de vista, ja ho sabeu, crec que és un tema més teòric que pràctic, que l'àmbit escolar, els pedagogs són part de departaments d'orientació, ajuden els mestres, els docents i que els alumnes sempre reben l'atenció que aquells que més ho necessiten. O sigui que creieu, sobretot Xavi i David, responeu a la pregunta, d'on surt aquest conflicte? Per què aquest conflicte de pedagogisme? El tema de la pedagogia ha intervingut molt en les lleis educatives, tant catalanes com espanyoles, i hi ha hagut molta gent dins del món de la pedagogia que han practicat el pedagogisme. Fixem-nos en les diferències. Una cosa és parlar de paraules que acabin amb isme, com pot ser madridisme, cristianisme, jihadisme, i una altra paraula que acabin amb logia, doncs biologia, geologia, pedagogia. Això et marca una diferència molt important. Isme vol dir creença sense demostrar. És, diguem-ne, una cosa que tu creus. Jo puc ser ecologista,
però no tenir ni idea d'ecologia. L'ecologia és una ciència, l'ecologisme és una postura davant de la vida. Llavors, aquí passa el mateix. La pedagogia pot ser una disciplina de coneixement, però quan es creen teories que no tenen demostració, estem fent pedagogisme. I d'aquí ha vingut, des de la implantació de la reforma i altres històries d'abans, on hi ha hagut certs pedagogistes que han provocat canvis educatius nacionals perquè no han tingut demostració des de la ciència, des de la, diguem-ne, la logia. Vols afegir alguna cosa, Xavi? Sí, a veure, no, jo estic bàsicament d'acord amb el que comenta el David. Jo, si de cas, el que afegiria és que jo distingeixo plenament entre el que es pot entendre o s'entén per pedagogia i el que considerem pedagogisme. És a dir, jo mai negaria la possibilitat o l'existència d'una pedagogia apagògica, fenomènica, que pot ser i ha de ser un valuosíssim auxiliar a la tasca docent. És a dir, entenent la pedagogia al servei de l'ensenyament de les matemàtiques, de l'ensenyament de la història, de l'ensenyament del que sigui. Matèries, concretament. El que sí nego és el pedagogisme, que és un salt a la totalitat, no m'enredaré ara en filosofia, però que prové bàsicament de la lectura que en fa Fichte, a l'idealisme alemany, en tot el seu problema de la fonamentació i l'exigència de gènesi conceptual que té. És a dir, parlant més planerament, el moment en què la pedagogia deixa d'estar al servei de l'ensenyament i passa a ser al servei de les matemàtiques, per dir-ho així, i passen a ser les matemàtiques les que estan al servei de la pedagogia, que és el que està passant actualment, aleshores és quan hem saltat de la pedagogia al pedagogisme. Aleshores és quan estem aplicant una teoria de l'educació global, en la qual hi ha molts altres tipus d'implicacions, com a doctrina, no com a auxiliar, no com a corpus de coneixements adquirits fenomènicament, adquirits dels fets, no com un auxiliar de l'ensenyament, sinó com la teoria global de l'ensenyament a la qual tot procés docent, tot procés de qualsevol matèria, pel que fa al seu ensenyament, hi ha d'estar supeditat. Això és el que estem tenint actualment, amb moltes vessants, no? És a dir, i esclar, aquesta és la gran diferència. És a dir, tu has comentat abans si en comptes de pedagogisme es podria dir política. Jo crec que no, perquè polítiques n'hi ha moltes, polítiques educatives n'hi ha moltes. En canvi, el concepte aquest de pedagogisme, entès com la supeditació de tot el que és ensenyar, una teoria global de l'educació, supeditada a aquesta teoria pedagògica, aquest és el salt a la totalitat propi dels idealismes, és a dir, la fal·làcia idealista, que se'n diu en filosofia, i això és el que, evidentment, resulta nefast. Com qualsevol altra teoria de l'àmbit o de l'índole que sigui, que es postuli amb unes, diguem-ne, pretensions totalitzadores. Aquest és el gran problema. Clar, això es tradueix en política, evidentment, no? Des de la LOCSE estem en aquest model. És molt teòric, molt complicat. Sí, endavant, Victòria, per suposat, com a representant dels pedagogs i pedagogues de Catalunya. Gràcies. Jo començaré una miqueta diferenciant el que és la pedagogia del que és el pedagogisme i després rebatent alguna idea que aquí s'ha donat. La pedagogia és una disciplina científica i que la seva base és la de vetllar pels processos educatius. Processos educatius de la persona al llarg del seu cicle vital. Per tant, és a dir, la pedagogia no està només dins del camp de l'educació formal. Això sí que va haver una època en la que només ens veia els pedagogs com dins de l'escola. Els pedagogs seguim i hem de vetllar pels processos educatius i la formació i orientació de la persona al llarg de tot el seu cicle vital. Per tant, podem estar en el món de l'educació formal, del món social i del món empresarial i laboral. Dit això, el pedagogisme. Sí que és cert que el pedagogisme és entendre la pedagogia com un fi en si mateix i això, evidentment, no ens porta
a cap lloc, sinó és un bucle totalment tancat, no? Nosaltres entenem la pedagogia com una eina per a reflexionar sobre l'educació amb el fi de millorar la seva eficàcia. Dir també que, malauradament pels pedagogs i per la pedagogia, nosaltres no hem estat mai visibles en cap de les reformes ni de les lleis educatives que s'han portat en aquest país a terme. Per tant, és a dir, aquí s'ha fet esmena a la LOCSE, que la van conduir els psicòlegs, no els pedagogs, no ens van demanar ni opinió. Després, la LOMLOE que acabem d'aplicar ara, els pedagogs tampoc hi hem entrat, tampoc hem pogut dir la nostra. Per tant, és a dir, aquesta idea de que el pedagogisme o aquesta idea de que la disciplina de la pedagogia es regodeix en ella mateixa, no? I que no té un substrat científic, no és certa. Això per començar. Després podríem dir que la pedagogia sempre ha estat al servei de la formació docent dintre de l'àmbit formal. De fet, és a dir, quan la pedagogia va començar a néixer, nosaltres vam néixer com a formació de mestres, és a dir, per elevar el nivell dels mestres. Per tant, la voluntat d'un pedagog-pedagoga sempre ha estat la de servir, ajudar a la formació de mestres. Això per començar. Alguna coseta més que afegir? Xavi, David? Sí, aquí és una discussió així de caire semàntic, de conceptes. Sí, de conceptes. Perdona, és que l'arrel de la paraula de pedagogia i pedagogisme, com has començat pedagogia IA, com a biologia, ciència, i el pedagogisme és que no sé per què s'ha filtrat aquesta paraula, s'ha fet aquesta derivació tan poc acertada amb aquest caire amb menyspreu, no? El que queda clar entre els tres és que pedagogisme i pedagogia són coses diferents, ja tenim un punt d'acord on arrencar. Ara bé, la pedagogia, que sigui ciència, és una cosa que es pot discutir molt. Hi ha una cosa que diem les ciències experimentals. Les ciències que utilitzen mètode científic, en pedagogia hi ha moltes branques. No hi ha un paradigma central. Llavors, des d'un punt de vista d'un concepte així de ciència, no seria una ciència experimental estricta. Perquè, per tant, diguem-ne, el no tenir paradigma central i no utilitzar sempre el mètode científic no se l'ha de considerar ciència. Ara bé, el terme o quan es diu que una cosa no és ciència no vol dir que sigui pejoratiu. És una disciplina de coneixement que la Vicky ha dit molt bé, per exemple, és una eina d'ús per, diguem-ne, ensenyar a docents, ensenyar millor i, òbviament, és una branca de coneixement molt potent que acumula molts coneixements i permet millorar la didàctica i la pedagogia dins les aules. Però com a ciència estrictament, jo no diria per aquí, perquè llavors entrem també a discutir si la política hi ha ciències polítiques, hi ha ciències econòmiques, les ciències socials. Això va ser posterior, un concepte que es va heretar culturalment, veient que les ciències eren tan potents i que podien pronosticar i que podies repetir experiments per contrastar informacions, i en canvi hi ha unes disciplines de coneixement que això, diguem-ne, és més complicat que es pugui fer. Mentre no hi hagi un paradigma central i no es puguin repetir experiments amb iguals resultats, diguem-ne, no és la ciència original en el concepte que va néixer sota un paradigma. Perfecte. Fent una mica... Perdona, volies dir... No volia dir una cosa, que evidentment, és a dir, és ciència perquè sí que té investigació i té un corpus teòric. És cert que la pedagogia veu d'altres disciplines, com pot ser la filosofia, com pot ser la psicologia, la història, però també és cert que no pot ser experimental amb un punt bàsic, i és que la persona és única. Per tant, és a dir, els processos que un pedagog ha d'utilitzar per vetllar per la formació d'aquesta persona ha de ser únic i exclusius del seu context, de les seves circumstàncies. Per tant, és a dir, jo no puc replicar aquella mateixa actuació amb diferents nanos. Sempre tindran, o amb diferents profes, o amb diferents llocs de recursos humans, sinó que sempre tindrà una aplicació amb el matís que li correspon, perquè com a persona som únics. Per tant, és a dir, nosaltres, i si volem fugir també del isme, no podem replicar coses, o sigui, experiments de laboratori, perquè la persona és única. De totes maneres, sí. I pots fer recerca per portar a terme una innovació que realment tingui
uns fonaments, no? Perquè de vegades una de les coses que jo acuso al sistema educatiu és que s'ha fet moltes vegades un tipus d'innovació sense que hi hagi cap solera, cap paradigma que realment empari aquella innovació, no? I per tant, és a dir, per això ja no és un problema de la pedagogia, això és un problema del sistema en general, no? És a dir, jo trobo que hi ha hagut justament ara, a finals del 20, començaments del 21, no? Una sèrie de reformes didàctiques, metodològiques, que no han tingut cap sentit i que no han estat fonamentades científicament en cap paradigma ni en cap mètode. Per tant, és a dir, de vegades s'ha fet aquesta investigació-acció sense tenir una mesura realment rigorosa. Xavi, volies afegir alguna cosa més? No, primera, per mi el que està clar és que el docent, la docència, per entendre'ns, no és una ciència. O sigui, hi pot haver un docent que estigui explicant matemàtiques que són una ciència formal, concretament, o lògica, que és l'altra ciència formal. Es pot haver les ciències de la naturalesa, la física, química, geologia, biologia, com ha comentat el David, que el que ho està explicant, el que ho està ensenyant, és científic. Però la ciència és allò que ell està ensenyant. El procés d'ensenyar no és científic. Això, de fet, aquí entraríem en el famós debat sobre el conductisme, no? És a dir, si això, estímul, la resposta, en fi, etc. Però jo entenc que no és ciència. El que passa que anem a veure una cosa, és a dir, que la pedagogia sigui o no sigui ciència no és una qüestió important. El problema és que es plantegi com a ciència, per mi, vaja, amb uns requisits de ciència que no són els de la física, vaja, per dir-ho així. Aquest és el problema, però ser ciència o no ser ciència no passa res en aquest sentit. Ara, hi ha una sèrie de coses que és una contrastació, que sí que és un requisit de la ciència, diguem-li contrastació, diguem-li falsació, en termes popperians, diguem-li com vulguem. Però vaja, en qualsevol cas, aquí el problema és que vull anar al que deia la Victòria fa un moment, no? Que els pedagogs o la pedagogia quan a tal no ha estat gairebé tinguda en compte en cap de les lleis educatives o les reformes educatives, més que lleis, perquè estem parlant de model educatiu, no d'una normativa articulada, sinó que el que s'articula allí en forma legal és un model educatiu determinat que la pedagogia o els pedagogs, més exactament, no han estat gairebé tinguts en compte. Això és cert. Però és que per ser pedagogista, no, que això és completament, és evident. Ara, és que per ser pedagogista no cal ser pedagog. Exacte, és aquí on vaig. Aquest és el nucli de la cosa. És fonamental, o sigui, per mi, en César Coll, que és psicòleg, per exemple, és un pedagogista com una catedral. Efectivament. Exactament. No, és a dir, si ens entenem... O un educador social. Exacte. Perdó? És a dir, el problema és que, si entrem en tot el que és la semàntica, la paraula pedagogia s'ha utilitzat i s'utilitza de manera fraudulenta. És a dir, tots els polítics fan pedagogia, però no tenen ni idea del que és fer pedagogia. És a dir, aleshores, clar, fer pedagogia és una ciència molt més rigorosa que el que un pugui fer quelcom didàctic. Per tant, hauríem de diferenciar entre pedagogia i didàctica. La didàctica és l'art d'ensenyar, però la pedagogia no. La pedagogia agafa moltes més branques. Permeteu-me una mica de resum. Perdona que t'hagi interromput. És que jo crec que hi ha hagut com massa teoria i que hi ha gent que es pot, saps, com ofuscar. Si no són docents o no són pedagogs o no se senten molt el tema de l'ensenyament, es poden ofuscar. I aleshores, per això volia explicar una mica de on surt tot aquest tema, tota aquesta qüestió, que és més bàsica, el pedagogisme com a tal. Vull dir, és una paraula d'origen francès i que sempre ha nascut com un terme pejoratiu. I que va néixer com una resposta a l'Escola Nova, que l'Escola Nova responia a mètodes d'ensenyament i aprenentatges que ja ha mencionat Xavier, que són el constructivisme, que era com la innovació pedagògica del moment, i que aleshores el pedagogisme es va posicionar com a crític perquè sentia que no, i què és el que s'està dient ara, que no transmeteix els coneixements bàsics, que ara hi ha la crida de tornar als coneixements bàsics, o sigui, ja fa 150 anys d'això,
que l'alumne, que són aquells que l'alumne necessita per aconseguir la seva independència i desenvolupament com a persona, com a individu. No? L'Escola Nova és el nom del moviment de renovació que va néixer a principis del segle XX a diversos països simultàniament, el més conegut Suïssa, poder a Alemanya també, que va generar molta atenció i per suposat aquí a casa nostra. Jo crec que Barcelona i l'educació de l'època de la República és, amb Rosa Sensat, amb molta gent, és un exemple d'educació progressista liberal i que pot estar considerada de pedagogisme. Per això aquesta entrevista, no? I com hem pogut arribar, perquè però jo crec que ja l'heu respost. Una mica era per enquadrar la gent i que no és, vull dir, no hem d'anar a conceptes tan filosòfics, sinó que és una cosa de pragmatisme i que, com heu dit ara, jo crec que al final són els polítics que utilitzen el pedagogisme sense ser ni pedagogs ni ser docents. Vull dir, i això jo crec que és on... Jo em diria enginyers socials, O sigui, jo diria que darrere tot pedagogisme hi ha una enginyeria social que, en cert sentit, seria la forma moderna de denominar el clàssic terme ideologia. Això és el que hi ha clar. Aquí el que hem de veure, si volem anar a la pràctica, és, a veure, una qüestió, un tema seria l'aspecte social de l'ensenyament. I aquí tenim doncs, el model il·lustrat condorsetià de Condorcet, que seria el que s'ha conegut com l'escola republicana d'inspiració il·lustrada, on el que s'està qüestionant no són els coneixements. Això sempre han estat els de l'època. Els nostres coneixements sabem que són històrics. O sigui, no han sortit del no-res, no? És el resultat d'una acumulació progressiva. I una qüestió és la seva dimensió social i l'altra és la dimensió acadèmica. Clar, el gran problema és que s'ha confós, al meu entendre, la dimensió social amb l'acadèmica. És a dir, en el moment que diem que ha d'estudiar tothom, Condorcet, és a dir, això és el model il·lustrat, diem, bueno, no, però no cal que ho aprenguin tot. Home, tot el que s'aprenia abans. Aquí estaríem en un punt de discrepància en el qual, en realitat, hi ha a veure, Gramsci, per exemple, ho té claríssim, no? I Gramsci és el millor teòric marxista de l'Europa occidental. És a dir, no és que hi hagi una cultura com s'està venent avui en dia o una subcultura dels pobres que és tan rica. Juan de Mairena de l'Antonio Machado. Lo que hay que construir es una escuela popular de sabiduría superior, no una escuela superior de sabiduría popular. És a dir, aquesta idea que hi ha vegades que es veu, que avui dia l'estem veient i l'estem veient al Departament d'Educació, no? Que, bueno, determinades coses, la ciència, la física, la teòrica... No, això no cal que ho ensenyem a la gent. Home, doncs sí, perquè és el saber que pot fornir amb un esperit crític. Ens estem limitant a dir que hem de fomentar l'esperit crític, però és que hauríem de recordar que no hi ha esperit crític sense criteri previ. I no hi ha criteri si no hi ha continguts. Vull dir, per tant, una cosa és la dimensió social, aquí que suposo que tots estem d'acord, que l'educació ha de ser universal, i una altra són els continguts. Estic pensant en el senyor Tiana, per exemple, que ha fet declaracions molt perverses en aquest sentit. Però bueno, ja seguirem després endavant, jo no vull parlar jo sol. Aviam, sí que és cert, si em deixes, Àngels, que finals del segle XIX, principis del XX, a Europa va haver tota una revolució en quant a l'educació, una miqueta com a renovació i crítiques vers l'educació tradicional, més memorística, més centrada en el docent, en el concepte del docent, i de fet nosaltres som estudiants que vam estudiar sota aquest prisma, és a dir, arribava el docent a l'aula, donava el seu speech, el que arribava i el que no. Jo podia sortir molt satisfeta i, de fet, tu m'ho has sentit dir moltes vegades a la classe, és a dir, jo entro, solto el meu speech i puc sortir contentíssima perquè puc dir que bé que me n'ha anat, Ara, el que buscava l'Escola Nova era posar al centre l'infant, de manera que, és a dir, jo no sortiga satisfeta de que bé que m'he explicat, sinó de com m'han seguit els alumnes, com he suscitat amb ells preguntes, inquietuds, etc.
sí és cert que estem en un moment en què el currículum està com desmuntat, no? Està com desfet, està totalment aigualit. És a dir, nosaltres ens hem reunit algunes vegades des de fa molt poc amb la nova consellera, amb l'Anna Simó, per dir-li d'aquestes maneres. És a dir, aviam, estem tenint un currículum que està buit de continguts. Val? És a dir, sí ha de ser un currículum competencial en el que l'alumne aprengui fent un currículum vivencial. Però aquest currículum, a mesura que va pujant en l'estatus de la formació obligatòria, cada vegada ha de tenir més pes aquestes competències, però basades en uns continguts. Si no, evidentment, com deia en Xavier, no es pot desenvolupar aquest pensament crític que avui en dia totes les noves metodologies se n'omplen la boca. Però jo, com a professora de llengua, puc fer moltes coses, puc fer moltes metodologies novedoses, però no puc oblidar les funcions sintàctiques ni la morfologia, perquè si no ho saben no ho podran aplicar després. Per tant, és a dir, sí que estem en un moment en què potser hem perdut una miqueta de vista que l'escola i a l'escola s'hi va a aprendre, i que, per tant, aquesta gent, els infants i els joves que avui en dia tenim a les escoles, han d'aprendre i se'ls ha de preparar per a ser bons ciutadans. I bé, fins i tot volia dir, hem d'arribar a parlar de política. Un altre cop, que jo insisteixo, no és que vulgui, a més sabeu que no soc pas especialista ni vull ser-ho en temes polítics, no entenc gaire, tot i que el que veig no m'agrada mai, per això, i especialment en educació. Però li dono el torn de paraula al David perquè s'ha quedat abans una mica per respondre el que la Victòria estava dient totes les idees, no? Una mica reforçant el tema de on neix, el de l'escola nova i el constructivisme i aquest poder aquesta mala idea errònia de la pedagogia o del pedagogisme. Endavant, David. En certa forma, continuarem el que tu estàs explicant, també. Hi ha una cosa que abans ha dit la Vicky, que estic molt d'acord, que hi ha hagut pràctiques pedagogistes que no han estat contrastades i s'han incorporat a les lleis d'educació, tant la catalana com l'espanyola. Vull dir que llavors et trobes que hi ha molta cosa en les lleis que mai s'ha demostrat. És ideològic. És ideològic. Per què? Perquè llavors tornem a plantejar el tema. Qui és pedagogista? Sols alguns pedagogs? No. D'acord també amb la Vicky, amb en Xavier, pot haver-hi psicòlegs pedagogistes, pot haver-hi polítics pedagogistes. Actualment, els sociòlegs tenen molt de poder amb el tema educatiu, també. Estan tenint molt de pes, també. Hi ha molts sociòlegs que estan sent pedagogistes. I els economistes, no ho oblidis. I els economistes, també. Exacte, amb el tema social que explicava abans en Xavier. Per tant, et trobes que aquest impuls que està creant de coses que no tenen fonament ve de diferents branques de coneixement, que són invencions pures. És a dir, estem plantejant que això són creences o invencions. I això es fonamenta en una ideologia. Clar, quan parlem d'educació a través del pedagogisme vol dir que s'ha imposat una ideologia i, per tant, la política aquí hi entra, perquè la política tampoc és una ciència. Si no hi ha ciències polítiques, no hi ha paradigma central. Pot ser comunista o neoliberal. Qui té raó? Històricament no ho sabem. Els dos? Ningú? Un tercer que encara no ho coneixem? Per tant, són ideologies que tu hi pots combregar, però no vol dir que et donin la solució al problema. No són ciència. O no són prova i error, que és una altra cosa que no és ciència. L'exemple de l'escola nova de principis del segle XX, que Montessori va criticar, a més, Montessori no hi va estar d'acord, és un altre exemple d'ideologies que no van acabar de fructificar bé. No perquè fossin incorrectes, jo aquí no hi entro, per l'entorn que fos. Però, òbviament, no hi ha una solució concreta per resoldre el tema educatiu. El sistema educatiu és un sistema multifactorial. El qui et vengui que fent una cosa es resoldrà tot és mentida. Us posem un cas que abans també ha comentat la Vicky. Diu, tot ha de ser competencial. Les competències, a partir del govern de la Meritxell Ruiz, que ja estaven a la LEC, es van començar a desplegar. I el que es deia era que el model d'educació competencial resoldria tots els problemes educatius. Quin problema hi ha? Definim competència. Perquè, tal com està definit a la LEC, es parla d'habilitats. Però els informes originals de l'any 60 d'en Jacques Delors no parlaven d'habilitats, no parlaven de skill en anglès, parlaven d'una altra cosa. Definien competència com coneixements
coneixements per ensenyar valors i una sèrie de etcètera. Però el subjecte de la frase és coneixements. En canvi, aquí, a la península, parlem de competències com a habilitats. Anem a valorar a l'alumne si sap ballar sevillanes. No si sap entendre un pentagrama. Clar. Llavors, quan parlem de competència, és un altre exemple que et diuen, amb això ho resoldrem tot. Però és que el tema competència, tal com està definit, no és una solució demostrada. Al contrari, és una mentida. Jo estic totalment d'acord amb tu, David. És a dir, el tema de competències s'ha buidat de significat, perquè quan van néixer les lleis competències, el que basaven era un alumne, perquè ens ho entenguem, no? Un alumne és competencial quan és capaç d'aplicar una solució a un problema i per això ha de tenir habilitats, coneixements i valors. És a dir, nosaltres ens hem quedat només amb una part de la competència. La competència, si no té un coneixement, no podrà resoldre una situació, sigui bona, sigui dolenta. Per tant, és a dir, clar, nosaltres estem en un sistema educatiu en el que s'intenta és anar rebaixant de concepte tot allò que va entrant en l'educació. És a dir, les competències ens hem quedat a la meitat, el currículum ens hem quedat a la meitat, de tal manera que el problema del nostre país, al meu entendre, és les diferents reformes educatives que s'han fet. En molt poc temps hem tingut moltes reformes educatives. Cada una d'aquestes no ha tingut mai un sistema d'avaluació per veure si realment aquella reforma educativa havia tingut un ben fer per l'educació del país o no. Això no ha interessat mai avaluar. Per tant, no es pot entendre una reforma, una llei o un programa educatiu si després no hi ha una avaluació i no se coneix quin és l'impacte que ha tingut això. En aquest país no es fa. És més, quan puja un govern, automàticament el que fa és destituir la llei anterior. Per tant, és a dir, i no podem rebaixar les coses a aquest mínim, de que una competència es queda amb una habilitat. Avui en dia el currículum que tenim aquí a Catalunya és el currículum dels 6 vectors, en el que els hi preocupa més l'educació afectivo-sexual i l'educació de gènere que una altra cosa. Llavors, aviam, perdoni, però és a dir, són competències i són habilitats que segurament necessitarem per anar per la vida i per ser bon ciutadà, però n'hi ha d'altres molt superiors que els ajudaran molt més que el que estem promovent fins ara. Aleshores, això no ho promovem els pedagogs. Els pedagogs estem totalment en contra de que no hi hagi aquests continguts. És a dir, l'àmbit professional del pedagog és de gestió-coordinació, d'avaluació, de planificació i d'investigació i innovació. I aquí és on trobem una cruïlla amb el docent, perquè la gestió, l'avaluació, per exemple, el pedagog se centrarà més en el diagnòstic, en l'impacte d'aquests programes, en l'impacte de les lleis, mentre que el docent se centrarà més en una avaluació d'aprenentatge, de competències. Per tant, és a dir, aquí estem per trobar-nos en un lloc comú en el que realment el pedagog serveixi de crossa a la docència, perquè el que volem no és que tothom, perdona Àngels, acabo, no és que tothom acabi i sàpigui tot, perquè això és impossible, cadascú és com és. I on no hi mata, no hi patata. Jo això ho he dit moltes vegades en molts claustres d'avaluació. És a dir, no tothom arribarem al mateix lloc i, per tant, hem de veure cadascú a on pot arribar. I aquí em sembla que és una de les feines que actualment té el pedagog, és a dir, l'atenció a la diversitat. Donar a cadascú allò que pot assumir i allí on pot arribar i de la manera amb la qual hi pot arribar. Que això no vol dir que hagi de ser tothom arriba a batxillerat i tothom arriba a la universitat. No, cadascú en funció del seu tarannà i de la seva competència. Per tant, a mi em sembla que això és important també que ho sapiguem, és a dir, perquè la funció del pedagog dintre del sistema educatiu avui en dia és aquesta, és a dir, jo he viscut molts mestres, tant de primària com de secundària, angoixats. No sé què li passa, no sé com arribar, no sé com fer-li entendre. No l'entenc, aquest noi. I dius, bueno, el pedagog està per això, és a dir, per fer aquesta diagnosi, per veure com el podem ajudar, de quina manera pot aprendre i fins a on pot aprendre. Jo estic d'acord només. Sí, perdoneu-me un incís, poder que... Sí, abans. Jo crec que, perdoneu-me, jo crec que
parlant de les competències que m'ha vingut, o sigui, sempre estem demanant competències als nens, competències als docents, competències als pedagogs, però mai demanem competències als polítics d'educació. Per això passa el que passa. Val? I vull dir, sabeu que jo sempre reivindico que l'educació, d'alguna manera, no sé com, o sigui, ha d'allunyar-se de la política. Vale? Només necessita tindre el suport econòmic del govern com el té el Departament de Justícia i crec que ha de ser, ja sabeu, un poder. Però que mentre siguin persones incompetents pel camp educatiu... Sí, a veure, jo puc estar d'acord en bona mesura amb el que estava comentant la Victòria fa un moment, no? El que passa que per mi és un efecte derivat. És a dir, hi ha una qüestió que és lògicament anterior i és per què volem un sistema educatiu. Quina és la funció d'un sistema educatiu? Jo ho tinc molt clar. O sigui, un sistema educatiu, el seu objectiu originari és la transmissió d'aquells coneixements que un individu no pot adquirir en altres indrets i que requereix d'uns espais determinats i establerts, instituïts ad hoc, on els podrà adquirir. O sigui, per mi això és l'essència històrica, a més, del que és un sistema educatiu. A partir d'aquí, és evident que no tots han d'estudiar el mateix, però fins a una certa edat sí, perquè hi ha també una qüestió cultural. És a dir, quins són els objectius de cara als seus usuaris, a l'alumnat? Home, doncs, d'una banda, que adquireixin això és el model il·lustrat de Condorcet, el que diré jo ara, vull dir, és que adquireixin uns coneixements que els serveixin i unes habilitats, lògicament, que els serveixin per en un futur poder-se guanyar la vida, que hagin triat com en la mesura del possible i de les seves possibilitats, capacitats, etc., i de l'altra, que hagin adquirit també una sèrie de continguts de coneixement que els permetin formar-se un criteri propi que els faculti per un exercici lliure de la seva pròpia acció humana i de la interacció social que tindran. És a dir, hi ha dues dimensions, no? Esclar, aleshores em diu, aviam, considerem que fins als 16 anys, per exemple, s'ha de saber sistemes d'equacions de dos incògnites. Molt bé, doncs allò s'ha d'ensenyar. I no hi ha més manera que ensenyar-ho que exigir. I això és el que no es fa avui en dia. És a dir, què ens està passant? Anem a la pràctica, no? El que ens està passant és que tenim un model de promoció de curs automàtic. Tenim un model d'avaluació tan absolutament qualitatiu en el sentit pejoratiu del terme, és a dir, tan absolutament inexcrutable, per ser exactes, que suspendre és pràcticament impossible. Mal vist. I què passa aleshores? Doncs que t'estàs trobant alumnes que els estan explicant sistemes d'equacions de dues incògnites i que encara no dominen la multiplicació. Esclar, tu què vols que facin allí? És inevitable que lògicament s'esdevindran disruptors, el més probable. És que això ens passaria a tots. Ara no, clar, estem regalant. La veritat és aquesta. S'ha postulat la llei del mínim esforç, s'està impedint, com diu l'Andreu Navarra, s'està prohibint ensenyar i els resultats són els que tenim al davant. I ara, si volem anar a la política, a qui li va bé això i a qui no. És a dir, perquè és que realment el problema que estem tenint és aquest. Es diu, estem davant de les generacions més formades de la història. Mentida. Estem davant de les més titulades, en tot cas. Però no pas de les més formades, al contrari. És que abans estudiaven el batxillerat molt pocs. Sí, i socialment el que s'havia de fer és extendre que l'estudiï tothom qui vulgui o qui vulgui que estudiï FP, és a dir, que cadascú ho pugui triar, i això és una obligació social i dels polítics proveir-ho. Ara bé, no per això hem de rebaixar continguts. Un enginyer ha de saber fer ponts i camins. Exacte. De totes maneres, no veig diferències ni propostes de dir, és que no hi ha cap... O sigui, per mi, o ja t'ho dic, o és que parlen un idioma que no m'arriba a les meves oïdes, o sigui, jo no veig absolutament cap diferència en cap dels partits, és igual, els 4 o 5 que tenim aquí a casa, aquí petita o casa gran, no els que estem aquí. O sigui,
o fora, fins i tot ara que estem en plenes campanyes de la Unió Europea, és que jo no veig diferència en els programes polítics d'educació, per dir que es mencionen molt poc. Només mencionen els problemes, abandono escolar, fracaso, no sé què, justícia social elevada, bla, bla, però realment la solució no vindrà de la política. Mira, per exemple, l'abandonament escolar. Doncs abandonem la política com a educadors. No, perquè és que és un problema que s'ha decidit políticament que no ha d'haver-hi abandonament escolar. I això és, des de la seva mateixa fase teòrica, és impossible. No dic ja a la pràctica. A veure, el que s'ha de fer és posar remei a tot aquell que sigui solucionable, que sigui solventable. Vull dir, simplement, ara, si jo m'entesto a ser jugador de la NBA i no faig més de 2 metres, doncs ho tinc malament. Això és una cosa que hem d'entendre. Bueno, donem la paraula al... Només una última cosa que volia comentar. El desprestigi de la memòria és una de les raons que ha fomentat l'absoluta situació de caos que tenim en aquests moments. Perdó, la paraula que l'ha demanat i després Victòria, que ve de parlar Victòria, doncs va, David, digue'm. La solució no vindrà de la política perquè es mou per ideologies, no per ciència. Primer, plantegem-nos això. Hi ha molta gent que està proposant idees, des de la ciència cognitiva, alguns psicòlegs, alguns pedagogs, molts docents i demés. Per tant, ja s'estan aportant aquestes coses. I hi ha una corrent, diguem-ne, fonamentada en fets, tant des de l'herència de coses que funcionaven des de l'escola grega, que no passa res, fins a coses innovadores que poden venir de la psicologia cognitiva per millorar el sistema. Ja, això existeix. El que passa que la política no ho agafa perquè es mou per ideologies. Hi ha un fet molt important que han remarcat tant en Xavier com la Vicky, que és que hi ha hagut una baixada de nivells. Des que s'aplica la LOCSE als anys 90, la gran reforma educativa amb l'ESO i companyia, fins l'actualment l'ONLOE en el 2024, vas veient com el nivell d'esforç ha baixat, l'exigència, els currículums cada cop són més inferiors, s'ensenyen menys ciències, menys humanístiques, etc. I tot això, diguem-ne, ha anat carregant-se el que deia abans en Xavier, que és, ens carreguem la transmissió de coneixements, que és, diguem-ne, el que lluitaríem nosaltres, molts docents, per ensenyar simplement el que sabem nosaltres cap als nostres alumnes, ampliant una altra funció de l'escola, que és que l'escola acabi sent un ambient de socialització. Si el nen ja socialitza, ja li donem el curs. Ja queda, diguem-ne, automàticament promocionat. Ara bé, jo d'aquí he de dir una cosa sobre la pedagogia. La pedagogia ha donat eines bastant importants al pedagogisme. Ha creat tota una sèrie de llenguatges que el que fan és potenciar una abstracció que el docent no entén. El canvi de cicles que jo he patit des que vaig començar a donar classes amb BUP i amb COU fins a l'actualitat ha anat canviant de forma tremenda des de l'escola de pedagogia. I això ha complicat molt les coses i ha donat, diguem-ne, favor a la gent que volia fer coses sense demostració. Hi ha hagut pedagogies en favor de la no memòria, en favor dels mòbils, en favor de les TICs. No sé, l'escola 921 també va estar molt a favor de les competències com a habilitats, no com a coneixement. Llavors, jo intentaria simplificar les coses. Per exemple, jo no parlaria de competències. Anem a parlar de currículum exigent, de transmissió de coneixements, de política de l'esforç, de comprensió lectora, perquè PISA ho ha deixat ben clar. Jo parlaria d'aquestes coses. La paraula competència, fora, perquè complica les coses. La gent entén una cosa i altres entenen una altra. I llavors la política s'hi posa pel mig i no ens aporta solucions. Ens complica el sistema. I, òbviament, un cop s'apliqui això que es diu, de gent que treballa des de la psicologia cognitiva o recuperant, diguem-ne, didàctiques que han funcionat a través de coneixements pedagògics o d'altres branques de coneixement, recollir-ho, aplicar-ho. I això, fins d'aquí 10 anys, no es veurà l'efectivitat. Perquè un sistema educatiu, quan es canvia, amb l'intenció de millorar-lo, es veu al cap de 10 anys el producte. I llavors deixar-ho tranquil, que això de vegades ho ha dit en Gregori Luri a moltes conferències. És altament complicat i tothom hi posa la mà i tot queda emmerdat. Sí, endavant, que t'he tallat. Vicky, que volies continuar. Crec que estem en la mateixa línia d'aportar i que, com volia dir inicialment, hi ha més coses que estem units i que estem d'acord de les que ens separen. Totalment d'acord, perquè tu saps que vaig treure una carta en què em vaig llegir tots els partits polítics, tota la propaganda que tenien sobre educació. I el que més els importa i el que més els preocupa
és que les extraescolars siguin gratuïtes, que els nanos puguin anar 2 setmanes de vacances també gratuïtes de colònies, que ja estic molt d'acord, és molt necessari i porta molts avantatges pels infants, l'estar en la natura, el conviure, etc. I l'altra cosa que els interessa és l'equitat, no? Però l'equitat sempre entesa d'una mitjana cap baix. No? És a dir, jo aquí ara trencaria una llança per tots aquells alumnes que tenim a l'aula. Ja no parlo d'alumnes d'altes capacitats ni alumnes talentosos, però aquells alumnes que se'ns avorreixen com a ostres a dintre a les aules i que no perquè no ho entenguin, sinó perquè ho hem tingut que repetir i refer tantíssimes vegades, no? Que estan morts d'avorriment. I volia afegir ja per últim, si em deixeu, no? És que quins són els problemes que actualment es troba el professor? Doncs jo crec que hi ha una falta de reconeixement professional. I aquí s'ha dit de manera molt vetllada, però s'ha dit, no? És a dir, tothom sap d'educació. Tothom sap d'aprenentatge i ensenyament. No? És a dir, no, perdona, aquí hi ha uns professionals que ens hem format durant 5 anys, més els màsters, més els postgraus, més els doctorats que hagin fet i que, per tant, crec que sabem més que aquell pare que ve a l'escola i que aixeca la veu, no? I diu que el meu nen és això o allò. Per tant, crec que hi ha una falta de reconeixement professional. Després, els pares han abandonat el fet de ser pares, no? És a dir, avui en dia, molts Totalment d'acord amb això. A casa treballen valors i treballen el que és educació. Si no, els professors de secundària no tindrien els problemes de disciplina que estan tenint. I bé, només per anar acabant, tornem al pedagogisme, com ens ha recordat David, i una mica, a veure, les conclusions d'aquest any, o sigui, aquest any que se sent que acaba, ja que queden hores de curs acadèmic. En principi ha estat un any normalitzat, però acaba molt de soroll polític. De fet, ens tornem a veure justament en el moment que no tenim govern aquí a casa. Ens vam veure després del 23J a Madrid amb el David, amb el Xavier. O sigui que estem en una situació semblant i, a més a l'espera de les eleccions europees, que estan fent també molt de soroll, que tot el tema educatiu no veig gaire canvi, ni tan sols el mencionen. I, o sigui, per fer una última reflexió d'aquest curs i l'actual, o sigui, vosaltres, quina és la prioritat que veieu? O sigui, què podeu dir? Quins són els reptes del curs vinent? Perquè aquest ja no podem fer gairebé res. Comença David? Vale, vinga, va. Sí, començo jo? Comença tu, vinga, ràpid, que queden res. Jo trobo un repte important seria... Sí, un repte important seria fixar-nos en països que tenen models bons, que donen bons resultats en PISA. Per exemple, agafar Singapur. Singapur va dir què passa a l'educació. Va mirar tot el que funciona des del punt de vista de ciència, de tradició, de prova i error, i van començar a aplicar-ho als centres educatius. I els hi va funcionar. Van pujar en PISA i han mantingut resultats i els han millorat. El tema és molt simple. És a dir, el cervell humà aprèn de la mateixa forma pràcticament a tota l'espècie. Aprenem en base a associar coneixements previs, a repensar les coses, a deixar espai entre activitat i tornar a refermar coneixements, i això a la psicologia cognitiva ho està establint molt bé. Molt bé, tot i que sabem com funciona el cervell humà i sabem que Singapur ja ho ha fet bé, des d'aquí, des del pedagogisme polític, sociòleg, psicològic, alguns pedagògics i demés, es segueix mantenint una sèrie de solucions que les hem d'abandonar. Hem de mirar el que Singapur ha fet bé, el que diu la ciència, el que diu la innovació demostrada i la tradició també contrastada. I llavors, tot i així, segueix havent-hi el discurs d'educació per projectes, educació per competències, la DUA, aprenentatge espontani, la felicitat de l'aula, la pedagogia crítica, i tot això segueix existint. I, en canvi, sabem que això no ha donat solucions universals. Per tant, s'han d'abandonar aquestes, hem de mirar què fan altres països i s'ha d'aplicar el que sabem que funciona. Hem de tornar al que funciona i hem d'inventar-nos coses que funcionin, però sempre contrastades. Val, minut per Xavier, va. A veure, jo crec que el lema és inevitablement tornar a ensenyar. Tornar a ensenyar és el que hem de fer. I el que diré és el que diu en Nuno Crato, exministre d'Educació de Portugal, que va portar Portugal als nivells de Finlàndia. Portugal pujant i Finlàndia baixant, per cert, no? És a dir, diu, mireu, els resultats PISA. A mi no m'agraden les proves PISA, ja ho dic d'entrada, però és l'únic referent extern que tenim. L'únic, no n'hi ha d'altre. Per tant, algun cas li hem de fer. Bé, doncs el que diu Nuno Crato és, mireu, no feu cas de les recomanacions de la OECD.
feu cas del que fan els països que surten més ben situats al rànquing de PISA. I allí ens trobarem que el que ens està passant aquí avui en dia, amb el pedagogisme, amb la política, etc., és allò de la pel·lícula En safata de plata, del Walter Matthau i el Jack Lemmon, no? La frase aquella famosa: no deixis que la veritat t'espatlli una teoria molt bonica. Aquí han construït unes teories tan boniques, n'estan tan orgullosos que, clar, que per cert no són ni falsables, ni contrastables, ni res per l'estil, però que a mantenir-les. I el que s'ha de fer és desmuntar tota aquesta teologia educativa, per dir-ho així, que és la que està arruïnant, al meu entendre, des de fa 30 anys, el sistema educatiu. Totalment d'acord. Vicky, molt ràpid, molt ràpid. Molt ràpid. Només dir, totalment d'acord amb el David, Singapur continua amb les metodologies aquestes actives, però sí, és veritat que, com he dit abans, països asiàtics, no volia dir exactament Singapur, però sí el que fan és una distinció d'alumnes, no? És a dir, l'alumne singapureny als 12 anys ja té una prova i en funció dels referents i dels nivells que trau, se'l desvia cap a un costat o cap a un altre, exactament com fa Alemanya. Llavors, aquí això ens fa molta por, perquè això és classificar l'alumne, però això no és classificar l'alumne, és a dir, el nostre sistema té moltes passarel·les perquè l'alumne pugui, si madura més tard, tornar a recuperar. Però sí que és veritat que el sistema singapureny continua sent experimental, continua amb les seves competències, però diferenciant i distribuint l'alumnat segons les seves capacitats. Aleshores, aquí això ens fa molta por. I ja per acabar, voldria dir que, evidentment, aquella frase de el pedagog és aquí, que fa aquí i és el que sobre, no? A mi m'agradaria que... És que ara, últimament, la UNED ha fet una cançó sobre el Dia de la Pedagogia i el primer que diu és: no, ja sé que soc la que sobre aquí en els claustres de secundària, però m'agradaria que s'entengués que el pedagog està al servei de l'aprenentatge. Però bueno, avui no estem per parlar de famílies. Gràcies a tots tres. Sabeu que us estimo molt, que sou superfan vostre i que, bueno, sempre que puc m'agrada parlar amb vosaltres perquè sempre aprenc molt i res, que no s'enfadeu, molta sort. Que esteu sempre enfadats a les xarxes. David, digue-li a l'Andreu Navarra, o sigui, més buen rollito, que estem de cara a l'estiu. No, en sèrio. I moltes gràcies per les vostres aportacions, per ser docents de secundària, tots tres, també la Victòria, que poder no ha quedat dit al principi, i com a sempre, bueno, us seguim a les xarxes i endavant, i algun dia passarem de la política. Jo, si em permets dir una frase, només voldria dir que, aviam, l'orientador, el pedagog a la secundària està per entendre'ns, no? És a dir, i a mi m'agradaria arribar amb aquesta entesa i que els professors de secundària, especialment aquests sindicats a vegades tan d'usos que tenim, no? Que entenguin quina és la nostra feina, és a dir, la necessitat de diagnòstic, d'atenció a la diversitat, no? I de que no som un enredo, sinó som un ajut al sistema educatiu, perquè moltes de les teories que roden per allà pels instituts no són pròpies de la pedagogia ni dels pedagogs. Bueno, jo crec que ha quedat clar, de totes maneres, que hi ha una relació millor del que es pot llegir o es pot percebre a les xarxes socials. Vull dir, i crec que sobretot és la confusió conceptual de pedagogisme, que jo crec que ha quedat clar al principi, i pedagogia, que no tenen res a veure i que malauradament hi ha aquest matís pejoratiu sobre el pedagogisme totalment cert i amb evidències que estan dient que ens ha portat fins a... i que no tenen res a veure amb pedagogs de renom com Rosa Sensato, com l'Anna Maria Montessori o tants grans que hi ha hagut. I que junts estem millor i que junts podem fer una feina millor. I com ha dit el David al principi, l'educació és un tema de factors, o sigui, és multifactorial, és multidimensional. Aleshores, o sigui, jo crec que quan el que s'aporti, vingui d'on vingui, que sigui el més científic possible i el més positiu possible per a tots, doncs jo insisteixo i dic que m'agradaria veure un dia l'educació alliberada de la política, independent de la política i en mans de professionals, docents i pedagogs. Això és el meu desig, el meu desig inèdit.
Molt bé. De Doncs, sumar. sí, gràcies a tots i ens veiem aviat. Encantada d'haver-vos conegut. Eh, Sí. A disposar. Igualment. Adéu. Fins una altra.